Al col·le de Sant Jordi juguem a rugby inclusiu. El rugby es valora molt el respecte i la igualtat entre tots els jugadors i jugadores. El que més m'enamora és passar la pilota per fer entrenaments. El treball en equip, les estratègies que fem i sobretot el companyerisme que n'hi ha a l'hora de jugar. Al rugby juguem entre xiquets i xiquetes, pares i mares, metres, educadors i educadores i juguem tots junts. Pues els entrenaments de rugby és una manera d'aprendre a jugar en equip i saber conviure bé amb els companys. El rugby és un joc que poden jugar tal com nois i noies. Bé, perquè no hi ha diferència nois i noies. Pues eso significa la igualdad. Em sento superbé perquè desconnecto i em sento molt bé jugant entre companys i companyes i sé que tinc el suport de la resta de l'equip. M'agrada molt quan ve la meva mare a jugar a rugby, perquè així podem jugar tots junts, la mama, els companys, les companyes i jo. Alguns són més ràpids, altres més forts, però tots ens ho passem bé i formem una gran pinya. Que puguin jugar nois i noies perquè moltes vegades les noies que no estan incluïdes en aquests jocs i és molt interessant que ara es veiguen dones i noies jugant en això. Al final fem un passadís, ens saludem entre tots, aplaudim, ens saludem entre tots els jugadors i jugadores.